Bé, ara farem l'homenatge a les famílies. Aleshores us anirem cridant i us farem la crida d'un record a la placa. Aleshores, si s'acabó. Cridem els familiars de Joan Busquets i Garcia de Cornudella del Montsant. Senyors meus i senyores, companys, amics, sacrificats amb jo mateix. Penseu que he viscut la vida, jo he tingut 38 anys, que no es pot dir el que s'ha passat. Hem sigut màrtirs de totes les coses. I d'això se'n diu política. La traducció literal és criminalitat. I això és que el jovent de avui, per un lloc parlat, s'està portant un judici precisament polític per resoldre la cosa. Senyors meus, aquest dematí a Reus, un servidor amb companys, ha dit que per mi la solució no era una solució política, era una solució pedagògica. Perquè el que falta és que la gent estigui enterada del que passa. Que el general Moragues li van tallar el cap quan van ocupar Barcelona, que va estar uns anys menjant dalt d'un pal, que l'oficialitat no van passar per los cuchillos. I això s'ha de saber. I escolti, Barcelona la van ocupar i l'admiració que van tindre los borbons francesos, perquè escolteu, són els mateixos, els borbons espanyols que tenim avui, que els borbons francesos. Quedaven admirats que el dia següent de perdre la capital, de perdre l'honra, de perdre el criteri, de perdre les il·lusions, dos altres anys se van posar a treballar. I això que els militars quedaven admirats, perquè això només ho fan les persones civilitzades. I nosaltres tenim aquesta pretensió. Nosaltres, com a societat, com a nació, tenim un prestigi de civilització que molts no tenen ni poden tindre mai. Cridem els familiars d'Eduard, Clergues i Folc, de Riudecols. Thank you.
d'Anton Delpo i Mur, de Vimbodí. De les Irles, no s'han pogut localitzar els familiars i li farem entrega al president de la secció local de Riudecols, el Pere.
de Lluís Solà i Pedró de Santa Coloma de Queralt. Venim de Barcelona i del Maresme i estem encantats d'estar aquí amb vostès. Moltes gràcies.